Més de 150 activitats formen part de la programació cultural de Banyoles per l'últim trimestre de l'any, des d'aquest mes de setembre fins a Nadal i Reis. Les propostes inclouen novetats, alguns dels equipaments, com la biblioteca, incorpora també noms destacats a les arts escèniques, com Parking Shakespeare, Maro, Paula Jornet o Marco Mezquida. Aquest dijous al vespre es va fer la presentació de la programació durant un acte públic a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles. Pel que fa a les arts escèniques, la programació inclou la comèdia de Shakespeare Molt soroll per no res, a càrrec de la companyia Parking Shakespeare, Els ossos de l'irlandès, amb la direcció de Víctor Borràs i els actors Ivan Benet, Norbert Martínez i Ernest Villegas, La punta de l'iceberg, una obra interpretada per Patrícia Bargalló i Paula Jornet i que és un dels plats forts de la programació. És una proposta que tant l'Ajuntament de Lloret com l'Ajuntament de Figueres com nosaltres mateixos hem recolzat a nivell de producció. Teníem moltes ganes de que aquesta proposta es pogués portar als escenaris, es va portar en temporada a Barcelona i ara estarà fent temporada arreu, perquè és un espectacle immersiu, és un espectacle sensorial i tracta del despertar del desig, de la importància del plaer sexual femení, i el públic viu en primera mà històries i situacions basades en experiències reals de dones. És un espectacle performàtic on hi ha música, on hi ha una actriu, i trobàvem interessant doncs, que es parlés d'un tema que potser està una mica invisibilitzat. Com que l'hem programat a finals de novembre, hem convidat a les dones de l'Ateneu Obert de la Dona, que fan teatre, que al vestíbul, abans de començar l'espectacle, doncs, facin una petita peça i que acompanyin també el públic a poder entrar en aquesta proposta més sensorial. Aquesta tardor tornen els clàssics, com l'espectacle de Sant Martirià, que tornarà a estar dirigit per Andrea Portella i serà la comèdia A les palpentes, una versió adaptada de l'obra Black Comedy de Peter Schaffer. Per Nadal també s'ha programat Scrooge i Els pastorets amb cor de teatre. Pel que fa a la programació de músiques modernes, a l'Auditori de l'Ateneu, el dissabte 9 de novembre actuarà la portuguesa Maro, que abans d'actuar a Barcelona, Madrid i València farà aturada a Banyoles, acompanyada dels guitarristes Pau Figueres i Darío Barroso. En música clàssica, Cosmos Quartet acabarà la residència artística amb Evolucions. El primer dels concerts és el Cosmos Quartet, que tanca la trilogia de concerts que ha fet. Si els que heu vingut doncs per allà al febrer vam poder escoltar Mozart i Brahms, va ser el maig Schubert, doncs ara ja estem a l'edat més contemporània i formaran un programa que, a part d'un quartet de Haydn, hi ha obres d'Anton Webern, la primera que és una peça per quartet i sol absolutament melòdica i la segona que té 30 anys, es diu Evolucions, el concert, la segona que té al cap de 30 anys que escriu que és música dodecafònica i veureu doncs, la diferència, doncs, l'evolució del compositor al llarg doncs, de la seva vida. I acabaran també amb un quartet de Britten. Continuant amb la música clàssica, Marco Mezquida tornarà a l'Auditori acompanyat pel contrabaixista japonès Masa Kamaguchi i el bateria banyolí Ramon Prats per presentar Tornado, un àlbum de contrastos que alterna paisatges sonors suaus i delicats amb grans explosions volcàniques creatives. El 23 de novembre es podrà veure el grup Confusion Project, que presentarà un espectacle interpretatiu en què la flauta travessera, el piano, el baix elèctric i la percussió tenen el mateix protagonisme. Per últim, la programació de teatre familiar s'obrirà el proper 21 de setembre amb la festa d'inici de la temporada de Tetela, que de nou portarà diferents propostes a la ciutat. En el marc de la festa major hi haurà tres propostes destacades, Embolic, de la companyia Pau Palaus, que també oferirà Sloti, i durant la festa major també s'ha programat Madame Lumière, de la Menuda. Altres propostes destacades seran Safari, de la companyia La Baldufa, i La llanta meravellosa, de Festuc. La venda d'entrades per la nova programació de cultura es pot fer a través del web de Cultura de Banyoles i a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament.